accés a diverses poblacions a les comarques de Tarragona i Lleida, sobretot. Algunes d'elles fa 2 dies que estan incomunicades. És el cas de Prades, on els manté un equip amb Agustí Forner. Agustí, continueu aïllats per carretera o bé comencen a millorar les condicions? Doncs no, ja no estem aïllats per carretera. Fa unes 20 hores, més de 20 hores que no neva, i això ha millorat una mica les coses, però només una mica, perquè encara és molt difícil l'accés a pobles com aquest, com Prades. De tota manera, la normalitat, que es recobri la normalitat, n'hi ha dies. Podeu veure com hi ha encara muntanyes de neu, i la vida quotidiana es limita, si fa no fa, a que els veïns obrin petits camins per als carrers del poble per anar de casa en casa o de casa al bar. Poca cosa més. I ara la por és que els dipòsits de gas i de gasoil que estan als afores del poble s'esgotin i que es puguin quedar sense calefacció. Això significa que amb el fred que es preveu que hi haurà les pròximes hores i sobretot aquesta nit, realment la situació seria una mica més preocupant. Hem de dir que les carreteres d'accés a pobles com Prades dèiem que estaven molt perilloses per accedir, i per això el mateix alcalde de Prades recomanava que si no és estrictament necessari, que no s'hi pugi, que es quedi tothom a casa. Recomanable no ho és. No ho és perquè és molt fàcil d'entendre. Ara només hi ha el pas d'un cotxe. Si troben 2 cotxes, problema. Que vaig si arriben uns cotxes aquí dalt, a on aparcaran? Si només hi ha el pas just del cotxe, s'hauran de quedar al mig de la carretera, i vaja, jo crec que si al món no li convé, no és algo urgent, val més que no es mogui de casa o que no arribi fins a Prades. Doncs com es podrà comprovar pel que hi ha al meu darrere, la quantitat de gent que hi ha a la plaça Major de Prades, la recomanació de l'alcalde no ha estat gairebé seguida per ningú. Això no només passa aquí a Prades, passa a molts altres pobles del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, on la situació les últimes hores i els últims dies ha estat molt complicada. No només Prades ha quedat aïllat. Hi ha hagut problemes de carreteres i de talls de llum tant al Camp de Tarragona com a les Terres de l'Ebre. Sense fer gaire cas de les recomanacions de no agafar el cotxe a les comarques afectades per la neu, aquest matí les zones altes del Baix Camp eren plenes de curiosos, sobretot famílies